Mònica, acabo d'aprovar l'examen de conduir. Què dius ara? Sí, després de 50 exàmens... Ostres, doncs anem a celebrar-ho. Passa'm el sacacorxos. Sacacorxos? Què dius sacacorxos? És llevataps, tros d'asa. El llevataps és un obridor d'ampolles metàl·lic. Ostres, és veritat. Doncs passa'm el llevataps. El català correcte, passa'l. Ari, aquest matí m'he comprat un xandall preciós. Un xandall? No seria un xandall? Ostres, és veritat, és que ja se m'havia oblidat. Un xandall és una peça de roba còmoda i ampla que normalment va ajustada pels turmells i per la cintura. El català correcte. Mònica, aplasta les nous amb el morter. Aplastar? Jo no aplasto. Aixafar sí. Ostres, és veritat! Quan pressionem alguna cosa fins a destrossar-la, en diem aixafar, no aplastar. El català correcte. Passa'l. Mònica, mira quina bandeja de panellets em va regalar el meu xicot ahir. N'estic ben enamorada. Ostres, quina sort, però això és una safata, no una bandeja. Ostres, és veritat. En diem safata a un recipient amb unes vores de no massa altura per col·locar, menjar o presentar coses. El català correcte, passa'l. L'altre dia es va crear un merder al carrer de casa meva. Què va passar? Doncs es veu que la policia va fer una redada a un grup de nois a l'edifici del costat. Redada? Què diu redada? És batudada, no? Ostres, és veritat. Batuda és l'escorcoll sistemàtic o minuciós d'un terreny quan la policia intenta buscar una persona o cosa. Doncs quin embolic. El català correcte, passa'l.